Sí que és cert que hi hagué una llei, un decret llei molt important, que és el decret llei 2/2020, de 2 d'abril, és a dir, 15 dies després d'haver-se declarat per l'Organització Mundial de la Salut la pandèmia, el govern valencià ja havia tret un decret llei amb mesures específiques, mesures urgents en l'àmbit de l'educació, de la cultura i de l'esport per a pal·liar els efectes de l'emergència sanitària provocada per la Covid-19. I aquest decret llei, particularment a nosaltres, com a gent que treballa directament en el sector professional de l'audiovisual, de la música i de les arts escèniques, ha sigut fonamental per tal de poder ajudar i estar damunt d'un sector en unes condicions que, bueno, que per tots són conegudes i que, mercè a aquest decret llei, hem pogut tindre, no diria jo, unes tragaderes enormes a l'hora de justificar l'esforç i la feina feta, de justificar les subvencions, sinó perquè ens ha servit per a crear, fins i tot en moments ben difícils, crear moltes coses que després s'han pogut veure o no s'han pogut veure. Sabeu perfectament que el qui més ho està patint és aquell que treballa en el viu, en el directe, sobre l'escenari, amb la presencialitat, perquè no disposa d'un magatzem on crear i guardar els seus serveis i després posar-los a disposició del ciutadà. De tota manera, per a nosaltres, crec que és important que per un costat aquestes ajudes o aquest treball conjunt es faça amb els professionals, però també és important que li fem arribar al públic eixa essencialitat que té la cultura. Jo moltes vegades he parlat de la vacuna de la cultura, no solament per fer-li competència a la necessària vacuna sanitària, que òbviament és la necessària, però si no tenim una vacuna de la cultura que ens ajude emocionalment, que ens ajude culturalment, artísticament, que ens faça somiar i que ens faça veure com podem interpretar la vida per millorar-la, si no tenim això, no tindrà cap sentit que estiguem tots sans, cadascú en sa casa, posant un ou al servei del patró o de qui corresponga, però que no tindrem vida. Sense la cultura no hi ha vida possible. Per això crec que hem de reivindicar el sector de la cultura, ixa vacuna de la cultura, no solament per nosaltres, sinó per la ciutadania. I en aquest aspecte de la ciutadania és on des de finals, bueno, des del 18 de maig, en què començarem a obrir els museus, l'IBAM, el Centre del Carme, el Museu de Belles Arts de Castelló o l'Espai d'Art Contemporani de Castelló, aquests dos espais sí que ens pertoquen a nosaltres com a gestió, i des del 18 de maig, en què començarem a obrir aquest tipus d'espais expositius, i a finals de juny ja obrirem l'Auditori de Castelló i el Teatre Principal de Castelló i el Teatre Nietzsche d'Alacant, per tal de tancar simbòlicament la temporada, obrint els espais a la ciutadania perquè la ciutadania poguera vindre, gaudir amb totes les precaucions del món. Vosaltres, a més de creadors, la majoria som usuaris de la cultura i també creadors, i això ho sabeu perfectament. Però aquesta necessitat de connectar amb el ciutadà ara és més necessària que mai, perquè si desconnectem d'ells no tindrem la seguretat de que aquesta essencialitat que requereix la cultura continuï sent-ho. Amb l'esperança de que la vacuna sanitària arribi al 70%, no, al 100% de la població, com més prompte millor, recordeu que els teatres, els auditoris, els cinemes estan oberts i que, malgrat que molts ajuntaments han decidit tancar, la Conselleria de Sanitat no està dient-li a ningú que tanque els espais de cultura, ni les biblioteques, ni els teatres, ni els museus, solament que cal anar en mesures de prevenció davant la Covid. Però els espais estan a la vostra disposició, i no solament els espais públics, també els privats.